Què tal? Com estan vostès? Una vegada més, gràcies per acompanyar-nos en aquest espai on tenim d'actualitat, així, dins de Comarcal Televisió. Els vaig comentar la setmana passada que este mes de maig era el mes de les flors, el mes de Maria, però també el mes dels llibres. I avui anem a parlar també d'un llibre singular, especial, i jo diria que quasi que excepcional, perquè el seu autor és Roberto Calatallud Vidal, que ens acompanya, junt a Jesús Bordera, que ha sigut l'editor. Però és millor que jo quasi que li doni la paraula directament, però sí que m'agradaria, per aquells que no, a lo millor es queden el nom Roberto Calatallud, pues no saben qui és. Roberto, el del Tíbot, jo crec que ja sí que situa més qui és el personatge que ha tingut el sentit, l'ocurrència, el bon gust de plasmar en un llibre totes les seues vivències que ja comencen a ser interessants i llargues. Roberto, gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona. Igualment. I és una satisfacció el tindre este llibre en les mans, El baúl de mis recuerdos, on tenien 1950-1980, editat per Jesús Bordera. Jesús, gràcies. Com estem? Encantat. Encantat d'estar ací i acompanyar-vos. Tu ja eres un veterà en esta casa, o sigui que... Sí que és de veres, sí que he vingut. No t'he pillat de noves. Però Roberto estava un poc nerviós, dient, jo no m'han fet mai entrevistes. Home, la veritat és que a mi no m'han entrevistat en la vida. Però anem a veure, Roberto, tu has xerrat... Sí. No t'hauran entrevistat a tu de gaire darrere d'una barra d'un bar, perquè tu vas començar ben pront a treballar, no? Com va ser els teus inicis? Pues realment jo vaig començar en l'hostaleria, pues resulta que ma mare tenia dos germans que estaven de camareros en el Círcul Industrial i Agrícola, primer de camareros i després de reposteros. Claro, quan estaven de reposteros, ma mare anava a ajudar-li als germans, entonces les famílies estaven molt unides. I jo quan eixia d'escola, al Círcul, allí dinava, i allí ja començava a ajudar-los. Me'n recorde que en els estancs no hi havia tabaco, no hi havia cigarrets, era tot tabaco picat. I els meus tios es van comprar una Victòria, que era com un molí de cafè per fer cigarros, i compraven pastilles d'allà de Gibraltar, de contrabando. De caldo, d'aquelles que es diuen de caldo o no? No, eren pastilles picat, de tabaco picat, gitans, Jorge Russo, i els camioneros, els companys camioneros, i què agarraven? Agarraven les pastilles de l'estanc, que era molt roïn, fent una mescla del tabaco, i m'abuelo, que en pas descanse jo, en la màquina, ala, zoom, i fem els cigarrets. I en cola de fusters, fem els paquets, clavàvem els cigarrets, i els meus tios no en trobàvem prou. Ho venien a senyorets i no trobàvem prou. Claro, això era molt... Això ja era un pas endavant, no? Hombre, claro. Després me'n recorde que en 9 anys els xiquets anàvem, en l'estiu, anàvem a missa a Sant Francesc. I tots els xiquets s'assentàvem en els bancs de davant i quan s'acabava la missa, les persones se n'anaven i allí es quedàvem tots els xiquets. I venia el senyor Batista del Patronato i el senyor Chimo, un dia una vegada, una vegada l'altre, en un bloquet d'entraetes, i mos donava una entraeta a cada xiquet. Per anar al Patronato, al cine? Una entraeta per cada xiquet. Pel dilluns a les 6:30, al Patronato, al Galliner, a veure pel·lícules d'Índios, no sé si eren... un xavo, un quinzet i l'entraeta. Jo agarrava l'entraeta i me n'anava correguent al Círcul Industrial. I em pegava des que arribava fins a les 3 de la vespre fent gelat, fent cafè granissat, llimó granissat i mantecao. En les geladores aquelles de cobre de mà era a la... i ala, el destapar, rascar, posant el gel i sal i un suro, i em pegava estar a les 3 de la vespre allí pegant-li, i em donaven una pesseta. Jo en aquesta pesseta era el més ric del poble. D'allí me n'anava
allí a la costera des Botigues, que estava a casa Cerdaneta. Tomàs Valls, estem parlant de Tomàs no, Valls. No. Ah, no? La costereta des Botigues era Primo de Rivera. D'enfront d'on està avui la policia del poble, els municipals. Allí hi havia una sucreria, que era Casa Cerdà, es diuen les Cerdanetes. Jo me n'anava allí i en 5 cèntims em comprava una moneda de xocolata, d'aixes que avui es venen a bolsaes, i això, un lujo. No, això és clar. El lujo, entonces, i a les 6:30 el dilluns, quan anava al Cine Patronato, pues jo arribava allí i era 5 cèntims d'extracte, 5 cèntims de regalícia, 5 cèntims de porrat, era el més ric del poble. Claro, ja en 10 anys, els germans de ma mare es van quedar al Bar Ideal. Per cert, que aquest any van portar el Círcul i l'Ideal. Jo me'n recordo que no parava de fer viatge, el que feia falta sí, el que feia falta ja no. I ja l'any següent es van deixar el Círcul i a mi em van ampliar en el Bar Ideal. Sí, que des de... En 10 anys. En 10 anys ja vas... Ja em van ampliar allí. Donat compte que en 13 anys vam tindre que anar, no jo, la majoria de xiquets del poble que estaven treballant sense tindre l'edat, i vam tindre que anar al grup Luis Vives a un examen que va ser una pantomina perquè ens tenien que donar el certificat d'estudis primaris per donar-nos d'alta en l'empresa. Tenies que tindre l'ou, si no, no el podien donar d'alta en l'empresa. Així és que ja, allà en l'Ideal, me'n recordo que em pagaven 15 pessetes a la setmana, però fes més hores que un rellonge. Donat compte que en aquella època el bar només tancava 3 dies a l'any. 3 dies a l'any només tancava el bar. Tancava el dilluns de Pasqua, el dia 18 de juliol, que s'ajuntaven les famílies i agarren un autobús i pegaven la volta a la Marina, i el dia de l'Aixabegó. Que aquest dia tinc una memòria gravada, que aquest dia, quan em desperte, li pregunta a ma mare, mare, quina hora és? I em diu, les 9. Ah, vale. Em convence a fer-me plans i quan me'ls eren les 9 de la nit. Imagina't com estava desrepentat. La cansera que portava. Perquè allà en el bar, allà no, en l'Ideal no es tancava. Era bueno, de nit i de dia, de nit i de dia. Roberto, conta-mos quan comences tu a recopilar informació i quan tens tu en el cabell bueno, el fer un llibre, com has acabat? La veritat és que jo no havia pensat mai fer un llibre. Això també t'ho dic. Quan s'ajuntem els amics, en el seu pareig, en la comparsa, o així, o en allò, i parlàvem, començàvem a contar coses d'antes, d'aquella època, i ells es quedaven bobos quan jo parlava de totes aquestes coses. I, clar, ells em van dir, sí, en la memòria que tens, podries escriure un llibre. Clar, m'ho vaig agarrar un poc a broma, però quan ens van confinar en casa l'any 2020 per la pandèmia, doncs m'entretenia en casa en llibretes, ah, doncs ara d'això, de l'altre, i anava escrivint. D'allò que el venia al cap, no? Perquè no, sí, llibres... de les coses que més... El llibre, la majoria dels articles que té el llibre, que en té uns 70, la majoria tots són recuerdos i vivències meues, però que al mateix temps la majoria són història del poble d'on tenien. Sí, perquè això d'alguna manera ha fet la crònica de... Claro. És cronista del poble, no? De contant història, perquè si veiem el... Així dius, memòria, història, records, anècdotes, vivències, però clar, si veus així en l'índex, vull dir, l'herbolari, en terres multitudinaris, els serenos, les vaqueries, els forts de llenya... Això de l'herbolària... Això té alguna cosa a veure en la teua vida, no? Sí, doncs veuràs. Jo vivia en l'hort del potecari i mon pare deixava viure en una cova, que hi havia un sol obre i això, a una família, que era una dona molt major, i dos fills, un fill i una filla, i el fill era major i també estava malalt. I per cert que la mare va morir allí i l'enterro va eixir d'allí. I la senyora Fina es guanyava la vida
bordant en un teler i venent herbes en el mercat, en la plaça. I moltes vegades li deia a ma mare, senyor Maria, m'emporta el xiquet, que era jo, i jo me n'anava amb ella. Així és que jo, quan vaig pel camp, conec, nomenei lo menos 40 o 50 classes. Quina és l'herba que més t'agrada de les que tenim en els camps nostres? Home, n'hi ha una que és molt bona per la inflamació, que és el rabo de gat mascle. Que és el rabo de gat mascle. I jo en conec moltes, ja posa a dir, el que fa que moltes no sé per què són. Moltes d'elles no per són. Però sí. La pebrella és, diguem, la més representativa. La pebrella, la sejolida, n'hi ha moltes, moltes bones, bones, bones. Jo parle medicinals. El timó, no? I el timó, sí, totes aquestes herbes són aromàtiques. Jo estava parlant de medicinals. El rabo de gat mascle... Mira, el timó real, que n'hi ha molt poc, això fa una olor a cassalla. Les dones ho gastaven i ho posaven en els caixons dels almaris per la polilla, perquè no entrara la polilla als caixons. Això és el timó real. I n'hi ha un que es deia la ruda, que això fa una olor que és venenosa, i això la gastaven per avortar. I també hi havia un arbust que es deia nyesto, i també el feien infusions i també la gastaven per avortar. Jo en conec un muntó, moltes, no sé, la saramelosa, l'escolòpia, que era pel mal de panxa. Hi havia, en el riu es criaven uns matorrals com si foren bledes, però en grans, com si fora un col·locació, i escarbàvem les arraïls, que eren blanques, i aquestes arraïls, en aquell temps, com sempre es guisava llenya i sempre estaven a la foc, i així en molts prenyons a les persones, en les mans, en això, i fregaven les arraïls eixes i desapareixien els prenyons. Els prenyons, això sí, que curiós. Sí, això és curiós, això són vivències meues. Bueno, Roberto, amb el teu permís, hem convidat també a Jesús, i Jesús el tenim, allò que es diria, de convidado de piedra, no? Clar, Jesús, però, com jo vinc, perquè normalment ell no parla molt, doncs pues, jo dic, pues, per tirar una maneta. Jesús, què vas pensar quan un personatge com Roberto el ve en la història d'editar el llibre? Dic, mare meva, això, què fem en això? Pues sí, la perquè, realitat... Perquè si comen... Per des de l'afusellar-lo, no l'afusellen si és per paraules, no? No. Això què està va? Clar. Pues, allò que moltes voltes comentem, jo en el pròleg es comença a dir-ho, perquè, claro, jo el coneixia Roberto, jo vaig viure els primers anys d'on tenien, quan vinc de Fontanars, en el carrer Gullent, un poquet més amunt de sa casa, i en aquella època pues, es coneixíem tots, no? I jo a Roberto pues, el conec, pues, imagina-te-ho, des de tota la vida. Quan ell m'ho comenta, i al principi jo pensé que bueno, bé, pues Roberto, com més, a més, jo sé que ell és una persona molt introvertida i és una persona molt col·loquial, pues jo ho dic en el pròleg, jo creia que Roberto venia a veure, amb molt de seny, a veure si podíem fer, a lo millor, algun llibre d'eixes, que ho posa i no tinc cap de problema de dir-ho, d'aquelles tapes tan exquisites que ell feia i fa en el bar de tota la vida. Perquè quan érem menudets, recorda-te'n, i tu has anat també, que anàvem al Bar Ideal. El Bar Ideal pues, tenia les seues peculiaritats, no? Bar Ideal i el Rajol. I el Rajol al costat. Al costat. Molt bé. Pues jo, entonces, i diu, no, jo vinc a contar unes vivències, vinc a contar el que en aquella època deixa, i, claro, i se'n va anar. Claro, la sorpresa, quan em porta el material, pues és molt curiosa, i allò que comentem a vegades quan veiem o quan els llibres és historiadors, els professionals, es solen queixar, i tu saps també a l'Amon, es solen queixar de que ha fet falta per recopilar aquesta història haver pogut trobar la transcripció oral. Jo vaig veure que allò que estava jo mirant era precisament això, no? La transcripció oral de moltíssimes coses que en on tenien algú se'n podíem recordar,
però que no, a lo millor, l'adaptàvem a una època tan clarament objectiva com ho fa ell. Perquè hi ha moltes coses que les hem sentit nomenar. Sí, però ell, memòria viva, escrita. Entonces, allò era una oportunitat d'or perquè entremig d'aquestes vivències personals, que Roberto ha tingut també la satisfacció de poder-les contar, sempre n'hi havia connotacions històriques, connotacions de l'etnografia, de la gent, de les persones, de les famílies, dels llocs que ell detalla també i que, bueno, possiblement a lo millor, no entraven mai en el que poguera ser un detall històric per un llibre de, que parla de la història. Entonces, lo bonico del llibre, a banda de tot el que es parla i com es parla, jo penso que és el descobrir, no? Aquestes xocotetes coses que ell ha sabut almacenar. Però, a més d'això, que damunt es plasmen d'una forma clara i d'una forma pràcticament entendible per a tots. Jo crec que la història popular, la història tradicional, perquè ara mateixa fa un ratet ha comentat lo de la Cerdaneta, lo del Cerdà, que jo, igual que molts del poble d'on tenien, em vaig donar compte quan es van fer l'obra l'altre dia i posava allí un lletrero de Cerdà. M'entens? Entonces, què passa? Que pues jo no ho sabia que allí hi havia una sucreria. I tantes coses que Roberto pues, ha sigut, la veritat, pues, molt important desglossar-ho en tantes coses, no? A més, parla de vivències d'ell, parla de qüestions personals, però torne a dir-te, les qüestions personals, lligades a l'entorn, que, claro, això millor que ningú ho sap una persona que contínuament està tota la vida en el tractament personal en gent. Lògicament, aquell que està en una oficina fent la seva feina mai podrà. Bueno, ell tenia aquest avantatge també. I aquest avantatge en aquella època era una època en la qual, pues, en el bar Ideal i després en el bar Tibot que ell regentava, pràcticament absorbís també molta informació de molta gent que en el seu caràcter tan xocant i tan col·loquial... Pues, sí, que actua com una esponja. Com una esponja, clar, però aquesta esponja, a lo millor, les persones normals, les persones que més o menys també podem estar així, les sentim i es deixem passar. Ell ha tingut el gust d'arreplegar-les i guardar-les. I per això que dic jo, que no hi ha mal que por bien no venga, pues va i resulta que la pandèmia va fer de punt... Entre els amics i la pandèmia ho vam acabar d'arreglar. De fer-ho. Això comporta el llibre que està ahí i que també està, és bonico també perquè utilitza un vocabulari que està al final. En la presentació ho comentàvem. La presentació que tinc que dir que va ser tot un èxit, sí, no? En el bar Tibot, allí no cabia més gent. Ara mos has de contar el nom de Tibot d'on ve, perquè el Tibot, perquè hi ha gent que es pensa que no té res. Us diuen, això té que veure el Tibet. Dic, home, no, això no té res. Conta-mos tu. Realment, el nom del bar Tibot naix que un amic meu i jo, en l'any 81, anàvem a muntar-se un bar. I en això va vindre un germà de ma mare que portava 20 anys en Suïssa, que havia sigut un dels dos camareros que ha contat antes del Círcul i de l'Ideal, però ell era jove, ell era torero, el Niño de Santana, tots el coneixíem, vivia a la part de dalt del convent en la caseta Cerdà, enfront de la de Chimito. I entonces, un amic meu i jo anàvem a muntar-se el bar. I va vindre un tio, perquè els fills ja anaven fent-se majors i sabia que si es deixava anar més ja no tornaria. I es va emplear en la pizzeria JM. Claro, a enterar-se que jo anava a muntar-me el bar en l'amic, vas començar a dir-me amb un tio, che, pues munta-lo amb mi, muntem-lo amb nosaltres. Al final... El va convèncer. No, el meu amic em va dir, che, jo tinc faena, munta-lo amb ton tio. Perquè el meu amic era, que se n'anava per ahir de Bailote o tot, era un dels germans Palacios que van ser constructors, el Toni, el més jove. I ell, com tenia faena, va dir, pues munta-lo amb ton tio. I entonces, al bar li van posar tio i nebot. El que passa que uno pensa que nom més llarg, tio, nebot, tio, nebot.
I li vaig dir, per què no posem la T de tio i la bot de nebot? T-bot, T-bot. I així no ho vam fer. I d'ahir va néixer el nom. L'etimologia del bar és tio i nebot, tio ja està nebot. Clar. Vull dir, perquè ningú li pegui més voltes ja al tema. No, no, és tio i nebot. I una cosa t'ha de preguntar. Diuen que per alcançar la immortalitat en aquesta vida hi ha que fer tres coses. Tindre un fill, plantar un arbre i escriure un llibre. Del llibre ja tenim clar que està fet. Un terç ja el tenim ja aconseguit. Arbres n'ha plantat molts. Arbres n'ha plantat molts. Cirers, figueres, n'ha plantat molts en la caseta. I fills n'hi tinc dos. Tinc la meva filla, que és professora i està en Terrassa de professora en un institut d'ja 17 anys, Mari Carmen. Ella té filologia espanyola i va estudiar valencià. És professora de valencià, aunque es diu filologia catalana. I està exercint allí en un institut, està allí ensenyant a parlar als catalans, filologia catalana. Molt bé, això està... I després tinc el meu fill, que és el que porto al bar, els dos fills que tinc, i les dos netes, això és la meva... La teva felicitat i la teva satisfacció. De la meva dona i meva. Tens ja les tres condicions per a ser immortal, no? No ho sé jo. Una cosa, què te diuen els amics? Quan, perquè el llibre, per lo que he vist, està tenint molt d'èxit, està venent-se molt bé. Sí, sí. Home, però la majoria dels amics... Algú te dirà, pues, algun amic meu, d'això no diuen res, no. Perquè quan alguna vegada algú em diu algo, diu, pues, haveres pogut, pues, jo dic, mira, sí. Això són els meus records. Sempre passa igual. Sempre. Són els meus records. Tu escriu un llibre i posa-ho. Això està bé. I dic, això ja està. Dic. No, però tinc això... un amic que no, em però, diu... Però quin és l'elogi? Tinc un amic que em diu, 15 anys dient teu. 15 anys dient teu. Dient-me que era un llibre. Tinc un amic, sí, i pues, amics, pues, la gent va per ahir, té, Roberto, l'enhorabona. Felicitats, l'enhorabona, l'enhorabona. La gent va pel carrer i va dir, i molts, guarda'm un llibre, dedica-me-lo, venen a que es dediqui els llibres. Sí, està tenint molta acceptació, el llibre. Per cert que jo n'he repartit per molts puestos del poble perquè es pugui vendre, no? Per exemple, en la panaderia de Francesc en Pio XII, allí venen llibres, en la carnisseria de Belenguer, venen llibres, en l'administració de loteries d'allà de Telepizza venen llibres, en la cooperativa de Sant Rafael venen llibres, ahir en el Polero, ahir en el Parque, bueno, n'ha repartit per un munt de puestos. Jo realment em portaré venut ja per lo menos 170 jo soles. A lo millor no t'interessa ja dir-ho perquè i sent al final s'entera i te passa una... te fa una paral·lela i diu, a veure si... Em dóna igual. A veure si jo, què fem. Jo, el llibre és una satisfacció Roberto, per a mi. Roberto, així estem guanyant diners. Guanyant diners? En el llibre. No, eh? Això sap... Bordera sap que no guanyem un duro. S'ha fet per una il·lusió i punto. No n'hi ha negoci. Jo dic que Jesús sabrà el que li haurà costat en aquests temps d'aconseguir paper, que és un problema... Ell sap que que negoci no n'han fet cap. Sí. S'ha fet pata a pata i per una il·lusió i per una satisfacció meva, i punto, que això no s'ha fet ni per negoci ni per res. No, però és una satisfacció, a més, i este matí estava parlant en José Luis Gil, el que era dels Texmons, i em diu, ja sé que vas a entrevistar a Roberto. Sí, és que viu al costat de ma casa. Diu, ja sé que vas a entrevistar a Roberto. I li vaig dir, pues, dic, esta vesprà vaig a entrevistar-lo. I m'ha estat parlant així, bueno, el tema de Stegsmon, el tema de, fi, dels grups musicals que... Per cert que Jesús li va fer un llibre de los Stegsmons. Van fer un, sí. Los Stegsmons tenen un llibret de la història d'ells. I m'estàvem parlant ahir un rato i estava l'home també il·lusionat en saber que anàvem a fer esta entrevista. O sigui que veig que el llibre està funcionant i la teva popularitat doncs ha crescut un poc més. Jo he sigut sempre popular en el poble. Per això dic que el teu poble ha crescut un poquet més, no? I a més dient-li, què atreviment, en el millor sentit ho dic, què atreviment treure un llibre? Perquè el torna a dir, el felicite. Crec que és molt bona idea i molta gent, crec que a molta gent li hauràs obert els ulls
perquè gent que potser està, que ha faltat el pare, ha faltat la mare, els iaios, diu, che, si m'abuelo haguera contat tot el que sabia, tot allò, tot això és molt important dins de lo que és les vivències d'un poble, el que, a banda del paper que puguen tindre els periòdics locals, sí, però que un conte les seues vivències i que ho fiqui per escrit, a mi em pareix molt important. Jo, des que tinc ús de raó, ixi a vendre en companyia dels meus pares a la plaça de Baix, que és on es feia el mercat. I, claro, jo allò m'ho coneix. Mira si m'ho coneix que posa, quan posa de la plaça de Calvo Sotelo, la plaça de Baix. Això va ser el bueno, ara és la plaça del Mercat, no? O no, plaça de Baix. No, ara és la plaça, plaça de Baix. Antes era la plaça de Calvo Sotelo. Calvo Sotelo, sí. I entonces mira si jo m'ho conec, allò que he posat des del porxet hasta la Barcagana, tots els negocis que havien i tots els que vivien en el carrer a dreta i esquerre, tot d'ací. I després ha posat el 80% de les parades... Ai, no sé, la Polònia era una d'elles, no? Hombre... Era un personatge, no? Ui, la senyora Esperança, la Polònia. I he posat... I acabant en la fragua, no? El mercat del diari, ha posat en el mercat de les parades que paraven en el carrer, quan paraven els carnissers en les parades de Claus, que penjaven allí la carn, i en una uixaora uixaen a les moscardes. Jo volia preguntar-te, perquè m'ha fet molta gràcia en el moment de la presentació, que vau parlar de l'uixaor, no? L'uixaor. I clar, això és una paraula que crec que és un localisme, no, Jesús? És, sí, sí. És, això quan és... Jo la conte perquè, entre altres coses, va ser un dels apartats que jo li comentava a Roberto, que sabia d'una forma o altra, pues, diguérem, mirar un poquet en pinces, no? Però em vaig donar compte que després el llibre al final té un apèndix documental en el qual hi ha una xocoteta transcripció de vocabulari que l'han fet hasta inclús en castellà, en valencià, perquè siga també peculiar, no? Però l'uixaor va ser una de les coses que jo li di a Roberto, dic, Roberto, l'uixaor no existís. Clar, i em deia, com que no? L'uixaor existia perquè allò era un aparato fundamental que en totes les cases, i a més en aquella època, era precís tindre-lo, no? Però clar, jo li vaig dir, doncs mira, anem a fer una cosa, anem a desenvolupar després, al final, perquè l'han fet nosaltres, no? Perquè hi ha paraules que es transcrivien en castellà, altres es comenten en valencià, i al final, en aquest glossari de paraules, es identifiquem més que res perquè n'hi ha moltes que el llibre té com a un tesor, jo crec que, igual que avui, l'altre dia, salvant les distàncies, per l'amor de Déu, doncs en molts llibres, el Pare Galiana, en aquella època, comença també a ficar totes aquestes paraules que nosaltres utilitzem i que després, a lo millor, doncs, l'acadèmia o els vocabularis o això, però no estan. Jo recordo moltes voltes que l'amic Emili Casanova és un enamorat d'aquestes coses, d'Agullent. ¿Vale? I entonces, d'una forma o altra, aquestes paraules són les que ell coneix, veus, i es nomena com algo que és quotidiano. Bueno, pues, en l'uixaor, pues, jo què sé, a lo millor això faria molts anys que la gent no... I va ser el detonant per poder després explicar tantes i tantes paraules que hi ha darrere, les mateixes mesures que es gastaven, és de càlitros, hi ha una també molt graciosa que és el forquet, el solquet. Això era és que portava el solquet. Clar, jo el vaig buscar, el vaig buscar el solquet és la punta aquella de madera que utilitzaven els segaors, que segaen, sí, per no tallar-se la mà. Claro, el solquet, tu el poses a pensar, sí que existís, però nomenar a aquestes altures que allò s'utilitzava retorna a altra volta a la nostra memòria i dona sempre a entendre lo bonico que és la nostra llengua i quantes coses s'han quedat pel camí. Sí, bueno, a més, Jesús, és que fíjate que estem utilitzant unes paraules que tenen una utilitat perquè
Estan referint-se a objectes d'una utilitat que de cop i repent han desaparegut. Han desaparegut. Ha desaparegut la falç. Sí. Bueno, la falç no ha desaparegut, però vull dir, no sega la corbella. Jo sé segar. Les ribes. El cafís. El cafís estava per un cornyal. Jo, és que som ja un poc majors, això ho havíem sentit fa molt de temps. Que paraula més bonica, no? El cornyal, que és el cantó d'un bancal, no? El cafís. Vale, que és un cafís, pareix que siga una paraula, dices que estiga mal feta, no? O mal dita. Sin embargo, el cafís és una medida que s'utilitzava en aquella època pa vendre. Per què la sap ell? Perquè aquests coneixements que ells tenia, aquests records d'aquest mercat, feia que eixos, això no li s'hagi oblidat mai. I és que estava també l'armut a l'hora de fer... L'armut? Les mesures armut, en el mig armut, l'armut, no? El mig armut, clar. Hi ha una això foto també. Això era una capacitat que la gastaven molt en la fàbrica del Chorrero. Quan anaves d'allí a comprar segó o tercerilla pels animals, era el mig armut o el sencer, te posaven... I això, perdona, Roberto, antes que me s'olvide, això és una altra qüestió. T'has d'anar content? El Chorrero. És dir, és els noms que entonces utilitzaven... La fàbrica del Chorrero. Que han existit tota la vida. Clar, sí, i que el llibre parlant torna. Parlant en José Luis Gil, bueno. Diu... José Luis Gil diu el burrero. Que és el... Correcte. Tota la vida. És dir, això denota també que s'ha tornat, a lo millor, per lo menos a que es quede plasmat. L'utilització d'això, pues avui, més o menys, a lo millor ja la gastem nosaltres. Que no, que avui s'utilitza en la joventut, torna a utilitzar malnoms, que jo crec que són més que malnoms, són males paraules, que ja no són tan atractives com això, no? Que tota la gent, si no li dies i ser malnom, no el coneixies. Perquè Pepes, Manolos, i està inclús en l'apellido i tot, n'hi havia molts. Però tu dies la fàbrica del Chorrero, o la Sardaneta, o quantes espalònies... Sí, l'altre dia entrevistava a Enrique Gilabert i clar, bueno. Pues dic, si no diem que és panís. Si diem panís, s'ha m'aclarit. Eixe és el tema. Jo crec que aquest llibre de 600 anys hi haurà estudiosos que diran, sí, per conèixer la etapa que tu parles, no? De 1950 a 1980. Dic, hi haurà una segona part de... No. No el fas endavant? No el tinc. Jo parlo d'aixos anys, que és el que jo recordo. D'ahir, en el 80, ja vaig muntar jo el bar i em vaig preocupar ja del bar. No de... Moltes vegades en la televisió, quan veig imatges dels països estos tercermundistes, que veig allí ple de la carn, en les avispes, les mosques i tot, em ve la memòria a mi en la plaça de Baix de la Uixaor, quan les paraies de Claus, que allí xien a la vendre el Moro, Ricardet Severino, el Barruguero, bueno, ahir un posa molts més, i en els aguixaors, aguixant les mosques i les moscardes, però al moment ja estaven allí a travegar. Això era el normal. Sí, però això, clar, és una època... I em ve la memòria mia, això d'aquella època, i la plaça de Baix, clar, hi havia moltes paraies, i xien a vendre tots els llauraors del poble que tenien o fruta o collita, i n'hi havia alguns que eren professionals, que es dedicaven a comprar i vendre verdura. Uns d'ells eren Espolònies, Esplanos, la Plana, que hem dit sempre Ferrero, que ara estan en la plaça de la Concessió, i en Sant Rafael tenen els nets. Estaven... Que també té molta gràcia, perquè allí... En la plaça Concepció té diverses fotos. Sí, estan ahí en el llibre, me'ls va deixar ell. De família, vull dir. Me les va deixar ell. I aquests dos... M'has de contar qui t'ha deixat fotos, perquè... Pues molta gent d'ahir. Perquè, per exemple, bueno, estava parlant dels verduleros que hi havia. Sí. Estava també Lluc, que parava davant de Camarbeta. En havien 5 o 6 que eren professionals. Mingo, aquests eren verduleros que compraven i venien. Però, a més, totes les paraes... Era gent llauradora del poble. I quan em parles de les fotos, pues m'ha deixat molta gent fotos. Jo anava comentant-ho. I ara me n'havien deixat 2.000. Jo anava buscant-ne, buscant-ne. Va haver una senyora... Pues a lo millor
al millor dic, si m'ho hagués dit, al millor... Sí, l'haver posat. Ara, quan em parlen de gent, jo dic, home, jo l'haver posat, però jo no vaig a pensar... Perquè la gent agraeix molt fotos que aconseguís identificar, i doncs este és un pare meu, has comentat-me tu també, no? Esta matí ha vengut... En esta porta, estaves dient d'un... Diuen, eh? Esta matí ha vengut... A veure, qui ha vengut esta matí, eh? Per un llibre... Diu, dedica'm un llibre, diu, que ha mirat el llibre, i diu, mira, això està la meva família. I ha vengut per un llibre. Per això el dic que, en raó que... Bueno, doncs potser has de pensar-lo de fer una recopilació de fotos. Mira, hi ha una dona que me va donar una foto... Però anem, Roberto, si la gent comença a dir que tinc fotos... Sí, però jo ja... A veure, tinc escrit del Sant Domingo i del 2 de maig, però... No. Com passa-li l'encàrrec a Jesús? No. Jesús, mira, si tenim un bon grapà de fons. Ixa part, també. Hi ha un artícul que es diu El barrio de Sant Rafael, i una senyora em va deixar una fotografia de la casa gran de Sant Rafael. Però una fotografia que estan les 13 famílies que vivien en la casa gran de Sant Rafael. Vivien 13 famílies. I, a més, havien... tres draperes, la de Parra, la de Blayet, la de Belda, i després, no sé si li deien, el senyor Jaime tenia uns telereig. Això tot estava en aquesta casa. En Sant Rafael. Que aquesta casa només ja et mereix un estudi. Un altre llibre, eh? Un altre llibre. Parlant de... No, estàs parlant, és que... Roberto, és que acabes de donar unes referències de 13 famílies, tres draperies, que és una... Conte i jo la trajectòria, més o menys, d'una trentena de 30 o més camareros domingueros d'aquella època, en la qual nomenen moltes trajectòries, la de Luis Espina, entre altres, la de Roberto Urquín, el del Fontinyent, perquè m'ha contat que Roberto Urquín li van posar un apodo, li dient Roberto sí senyor. No sé si ho haurà sentit alguna vegada. Sí. Pues això ve, Roberto era el Botones del círcul, el Botones. I el celador era el senyor Guardo, que ell s'encarregava de tindre el local net, de donar els jocs i de posar els abrigos i llevar-los a les senyores i a senyors. El casino de senyorets, que es dia en aquell moment. El casino de senyorets. És que era la flor i nata, no? I Roberto... Ara no, eh? No, ara no. Home, jo sé que tu eres el president. No, però bueno, no... Ahir estem fent un esforç entre tots a veure si... Que jo vaig dur el llibre... Si ho mantenim en peu. Vaig dur el llibre... Manteniu en peu, ja serà suficient. Vaig dur el llibre allà perquè m'han dit... Hi ha 3 o 4 fotografies del círcul de l'any 50. Està allà a la venda també, no? Sí, te ho vaig preguntar si podia dur. Sí, el xiquet allí, molt bé. Bueno, no sé què anava a dir ara i m'he sentit. Estaves contant lo de... Nos ha anat del... Lo del círcul. Lo de Roberto. I resulta que Roberto, quan va ser un poquet més majoret, es va fer camarero del círcul. I entonces, don José Simó, que crec que era el dueño de l'Hotel Astoria en València. Sí, tenia, si no... Tenia una bona participació. Li va dir a Roberto, a tu t'enviaré jo a l'hotel i allí el perfeccionaràs. I el va enviar una temporada a l'hotel. I quan va vindre tan ben educat que a tots li dia, sí senyor, sí senyor. Sí, senyor, i al final li diuen, Roberto, sí, senyor. Entonces, conté ahí una trajectòria de molts camareros, mare de Déu, un muntó, més o menys la trajectòria que van tindre, hasta el pare d'estos que van tindre l'Estrella Michelin, que això és un emigrant que va vindre així al poble, estava de camarero en el Maracaibo, es va casar amb la filla de... Estem parlant de la família Prieto. De Gramatge. Parlant de Prieto, de Toni Prieto, i posa que tenia un defecte que era del Madrid. Bueno, pues ixa qüestió també és per fer un altre llibre. No, però que hi ha moltes històries de molts camareros. També hi ha una recopilació de 22 oficis que jo he conegut pels carrers d'on tenien.
I quin era el que més el cridava l'atenció d'aixòs oficis? Home, me n'han llamat molt, no? Perquè en aquell temps en les cases, quan es criaven els conills i maten un conillet en casa, penjaven la pell, i quan aixecava, passava un home en un sac... Que cantava la pell de conill? No, diia el pellero, i així les dones i ho canviaven per caixetes de mistos. Però què dia? Perquè l'altre dia jo parlava, pell de conill barates. Sí, és que no? Estava el pellero, i després passava un altre home en un carro, que ixe dia el drapero, i ixe comprava tot. Comprava llana, ixe ja portava artículos de més, coses de més això, ja portava cullerolls de madera, garbellers per l'arròs, en portava moltes vegades. Uno que sí que el recorde molt, que encara viu, que és el senyor Calabuig, el pare del xiqueste de Limpieza Sontinient. Este senyor ixia pel poble en un carro, entonces encara no existien ni els foguers de petroli. Ixia en un carro i portava carbó, carbonilla i cisto. I ell pareixia un negret. I farà un any o dos, comentant-li, diu, i ell passava i tocava una corneta. Com si fos la d'un aguasil, no? Sí, una corneta, una corneta, no una trompeta, una corneta. I farà un any o això, comentant-li, diu, encara tinc la corneta en casa. I allà en el carrer Santa Rosa vivia el Pando, que era vinater, i jugava amb l'Ontenient, el Pando Borredà. I som eixia en un carro en garrafes de vi i tocava un pito. I les dones sentien el pito i eixien a comprar-li el vi. Però te'n dic una més antiga. El lechero. Va haver una època... Quantes vaqueries has conegut? Pues ahir n'ha apuntat 7, 8 o 10. Havia un... Ahir hi ha una historieta del lechero que eixia en una vaca pel carrer, en un cencerro, i a les dones sentir-lo eixien i davant d'ell es esmunyia la llet que volien. Això va haver un temps ja que ho van prohibir i anaven en les lecheres pels carrers venent la llet. Això més directe impossible, no? Esmunyint directament. Hi ha molts articles. Una premissa, si em permetiu, una premissa important en la qual es maneja el llibre en general és allò de com ens ha canviat la vida, possiblement en tan poquet espai de temps. Estem parlant que la utilització d'aquell carbó, que tu també te'n recordaràs, era pràcticament per fer aquella copa que s'encenia a la porta de casa, en aquell carbó, i quan ja deixava de fer fum, l'entràvem a casa i era el que entonces es podíem calmar. I baix del tendur es posava... Baix del tendur, una altra paraula nostra, igual que Androna, en València tu dius Androna, i te miren, dius, que quina pudor fa esta Androna? I no saben on mirar. És que nosaltres parlem un valencià distint al de València, perquè així... Nosaltres diem, me'n vaig vindre, me'n vaig anar, me'n vaig tornar, i allà el diuen, me'n aní, me'n vingui, me'n pugui, i jo dic, mira, parlo en valencià d'altre. T'has de dir una cosa, perquè ja que ho dius, i aprofita per comentar-ho, fa molts anys vivia a Sánchez Guarner, jo treballava en Levante, li vaig fer una entrevista, i quan va acabar l'entrevista em va dir, diu, he disfrutat, entonces no es dia, jo no crec que diguera gaudir, però bueno, és igual. Segur que no. Diu, perquè escoltant el valencià teu d'Ontenient, lo bonico que és. Lo molt bonico que és el valencià d'Ontenient... És un valencià més tancat. Eixos giros, vull dir... I en certa ocasió li vaig... Un amic que em va dir que no havia llegit la rondalla de rondalles. I li vaig dir, mira, fes una cosa. Fes una experiència. Llig la rondalla i t'escoltes a tu mateixa i te sentiràs que estàs... Estàs... El llenguatge d'Ontinyent. Que bonico. El pare Galiana escriu que fa 200 i pico d'anys, però és el llenguatge d'Ontinyent i com es manté, vull dir, és l'expressió... El que ve de valenciano, que diu les ambaixades. I per això dic que a Emili Casanova, que l'ha anomenat, estic pendent de trobar un buit per a poder parlar amb ell. N'hi ha un article que es diu 70 anys de bares,
i hi ha menisc del 80, menisc del 80, és dir, és del 1950 al 2020, de bars que han existit i no en tenien i que al dia d'avui han desaparegut. No existeixen. N'hi ha ahir 140, en tinc... Bueno, pues ja... 140 bars tinc en això 70 anys que han desaparegut. Perquè, per exemple, en el Sant Domingo, en tinc recapitulats 11. En el Sant Domingo estava el bar Camarena, que eixe bar després se'l va quedar Roberto i Luis Espina i li van posar el bar Los Chicos. Després ja a Rodaes estava el bar Monte Carlo, que després va ser un pub, el Garden, que això eixe no l'ha posat, eixe més se'm va passar. Però ja tinc dos bars, i el Monte Carlo, tres. Després va estar la cafeteria Echegaray, 4. La cafeteria Eivissa, 5. El bar València, 6. El As de Oros, 7. El bar Levante, 8. El bar de Tacó, que ja estava al cantó del carrer Sant Torró, al costat de l'emissora, 9. I este mateix senyor, dins del Sant Domingo, tenia... I el Jauja? Estic parlant dels que han desaparegut. El Jauja. Dels que han desaparegut. Ah, vale, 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 vale. El Jauja no, no, no. Afortunadament. El Jauja no. No el toquem, el Jauja, no. El Jauja, que no el toquen. Eh? Entonces, està el... Estava, dins del parc hi havia un quiosco bar de Tacó també, i a la part del dalt estava, que hi ha una fotografia ahí en propaganda, d'un llibre de festes, crec que és dels 49, per ahí, del senyor Muñoz el Botero, posa Terraza Bar del Botero. El Jauja, si parlem de bars d'on tenien, si deixem a part la Societat de Festes i el Círculo Industrial, els tres bars més antics que queden en el poble, el més antic és el Jauja, que és de 1948, l'any que va néixer Santi, el del Jauja, igual que jo, que és de la meva quinta. I després està, ja de finals de la dècada dels 50, el bar El Salvador i el bar que avui dia és el Nou Tíbot, que era el bar de Casa Gepa. Per cert, que hi ha dues fotografies de l'any 60 d'un camarero a la porta. I aquests tres bars són els més antics que n'hi ha, sense comptar la Societat de Festes ni el Círcul Industrial. I aquests són els més antics que jo recorde haver hagut. I n'hi ha 140 que han desaparegut. El llibre està també per mirar. El llibre, gràcies a tota aquesta gent que ell coneix tant, no ha tingut cap problema en donar-li aquestes fotografies, que eren fotografies de persones, però que al voltant identifica tants i tants llocs que dius... I això on és? O això on era? I això també és un valor añadit a aquestes fotografies que parla de persones, però que, sin embargo, estaven així el bar Gepa, jo me ho va dir, Casa el bar Gepa, pues imagina, el bar Gepa és el primer bar que fan que, allí, que allà on el té ell. El primer bar que es va muntar en Sant Rafel. En Sant Rafel. Casa Gepa, el que després ha tingut, en un altre apartat posa bars que han canviat moltes vegades de nom. I existeixen, no? Però el Casa Gepa era Casa Gepa, després el Bar Pepe, després l'Àlamo, després el Molina i després, imagina, si vas fent... Tens una memòria fantàstica. Tinc un artícul... Sí. És una memòria fantàstica. Tinc un artícul, me'n dona compte, que es diu l'Ajuntamiento, i en el qual posa, en l'any 60, que jo des del 58 estava treballant en el bar i me la recorria un parell de vegades portant coses, no? I posen l'any 60 tota la... Me n'hauré pogut deixar algú, però molt poquiu. De tota la gent que treballava en l'Ajuntament. Escrivents. Municipals. Alguacils. El de l'Auia. El de la Llum. Els obrers. Els barrenderos. I tot així pensant-ho, i ha anat retraent-los. També n'hi ha un altre que es diu Los Calabozos, quan jo entrava a menjar... A donar... Era la mosquitera? La mosquitera. Jo posava Los Calabozos, però era la mosquitera. I conté quatre casos, que jo... Perquè normalment es baixaven el menjar de l'hospital, però la gent que s'ho podia pagar venia al bar per menjar. Vaig a contar-te un cas curtet.
quan van pillar a gent robant en Colortex i van donar part i va arribar la Guàrdia Civil i els que estaven allí van reprendre la Guàrdia Civil a tirs i se'n van fugir per Calmonte. El dia següent, al festi de dia, brigades de la Guàrdia Civil en un helicòptero van anar a buscar-los per la serra. Bueno, al final, dos detenguts i un mort, perquè aquells disparaven a la Guàrdia Civil. I es van tancar a la presó, a la Mosquitera. I a mitjan matí comencen a arribar de la ètnia gitana, oh, mitja plaça, en un vocabulari impressionant, faltant el respecte a la Guàrdia Civil, faltant el respecte, acollonant-los a tots, saps? I venien al bar a demanar menjar pels dos presos. Qui tenia que anar? El tio Roberto. I anava custodiat per la Guàrdia Civil, no podia portar ni plàstic, i anava custodiat i entrava. I quan eixia, me se posa la cara de gallina, me se tiraven tots damunt a preguntar-me com estaven els presos. Bueno, pues en esta anécdota acabem, perquè a més si continuem xerrant ja no vens més llibres. M'ha donat igual. Eh? Ja no vens més llibres perquè ja ho has contat tot. No, no està contat tot. No contant ni un 5% del llibre. Ni molt més. No, ja ho sé, Roberto. Jo vull que agrair-vos el temps, la dedicació i sobretot haver fet possible un llibre que has contat en la col·laboració fantàstica de Jesús, que suposa que estaràs molt satisfet. Home, claro, ella ha sigut... I si vols aprofitar ara per ella, públicament donar-li ja li ho he agraït a tot, perquè ella ha sigut de l'alma mater d'haver fet tot el que s'ha fet. I ho ha fet ell. Bueno, pues Roberto Calatayud té dos fills, té xiqui-xica, té arbres plantats i ja té un llibre escrit, això vol dir que tens... I dos netes. I dos netes. Tens garantitzar ja la immortalitat. Moltes gràcies, molta sort en el llibre i sobretot una recomanació, el que no té encara el llibre, que no el deixi de comprar i de llegir i de repassar, perquè és una tirar-se de cap o de panxeta, com vostè vulgui, o anar en el pou de la Olleta o en el pou clar, és tirar-se de cap a conèixer la història d'Ontinyent des de 1950. Gràcies a Roberto Calatayud Vidal, al que li agraïm, igual que a Jesús Guardera. Igualment, donar-vos les gràcies, donar-vos les gràcies per haver-me donat aquesta oportunitat. Hem estat encantats i segur que, a més, molta audiència tindrà ocasió de comentar-ho. Moltes gràcies. Com sempre. Gràcies a tots vostès per la seva atenció. Ara, com sempre, us oferim uns xicotets consells publicitaris i de seguida fem el repàs dels temes més destacats d'allò que ha passat en el nostre poble en els últims dies. I la setmana que ve, si Déu vol, ens tornem a veure en la cita d'Ontinyent d'actualitat. Segurament, segurament continuarem parlant de llibres. Crec que sí. Gràcies. El Consell ha aprovat un conveni amb l'Ajuntament d'Ontinyent per a la regeneració arquitectònica de la cantereria a través de l'adquisició i demolició dels habitatges amb risc d'inundació, així com el reallotjament de les famílies que les ocupen després de l'emergència climàtica de la Dana de setembre de 2019 i repetida al gener de 2020 amb la borrasca Glòria. Així ho anunciava la vicepresidenta i consellera d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica, Mònica Oltra. La Generalitat Valenciana adquirirà i demolirà els habitatges amb alt risc d'inundació de la cantereria d'Ontinyent per a després reallotjar les famílies que ocupen la zona i regenerar-la arquitectònicament mitjançant la creació d'espai verd. La Generalitat col·laborarà amb 600.000 euros enguany per a fer aquest projecte, on part del mateix es destinarà a subvencions directes per a les persones físiques i jurídiques propietaris dels immobles situats en aquest paratge. Amb això, tal com ha assenyalat l'administració autonòmica, es pretén actuar per a eliminar el risc residencial que deriva de la inundabilitat de la zona a intervenir i la millora mediambiental i paisatgística de l'àrea, on es continuaran amb les actuacions ja iniciades en 2021 amb càrrec a l'exercici vigent. Concretament, es procedirà a l'adquisició dels immobles i talussos que resten per obtenir, ja siga mitjançant acord amb els propietaris o mitjançant expropiació. Així mateix, es concediran ajudes per a la solució
construcció residencial. Es durà a terme la demolició d'habitatges i consolidació de talussos i s'intervindrà en les despeses referents a la gestió de les obres d'urbanització de la zona verda. Cal assenyalar que molts residents en aquesta zona també és població infantil, a qui cal protegir més si cap i que es troben dins dels paràmetres de vulnerabilitat. I gran part de les persones residents en aquesta zona de la capital de la Vall d'Albaida, situada al costat del riu Clariano, pateix vulnerabilitat econòmica i social, per la qual cosa cal prestar especial atenció a la seva protecció i evitar el perill que comporta el fet d'estar vivint en una zona d'alt risc d'inundació. La zona de la Cantereria s'inclou en el Pla d'Acció Territorial sobre Prevenció de Riscos d'Inundacions de la Comunitat Valenciana com a zona inundable i amb risc geomorfològic. Aquestes circumstàncies mereixen una actuació pública immediata, màximament quan els fets esdevinguts en 2019 han tingut precedents en els anys anteriors, tenint com a conseqüència de manera reiterada l'evacuació i rescat de les persones pel risc que corrien les seues vides i els béns en els quals habitaven. Després d'un any de la seva engegada, Ontinyent ha fet balanç del servei de préstec de bicicletes elèctriques, Ontibici, on ha arribat als 37.000 serveis. Un any on s'ha comptat amb quasi 1.000 persones usuàries registrades i una mitjana superior als 100 usos diaris de les 57 bicicletes disposades per l'Ajuntament. L'apostar per un sistema públic de bicicletes que, a més, en el cas d'Ontinyent havien de ser elèctriques, donat que eren plenament conscients de l'orografia de la nostra ciutat. I si vos fixeu, estem parlant al final de que al llarg de cada dia aproximadament es fan 100 usos de les bicicletes elèctriques, més de 100 usos, 37.000 anualment. Si comptem per bicicletes, estem parlant de més de 600 usos per bicicleta a any. Per tant, podem considerar que ha estat una inversió encertada, donat que ha donat un gran resultat. Es tractava de prioritzar la mobilitat urbana, sobretot, que la gent es desplaçara d'un lloc a un altre d'una manera sostenible. I tenim que en les estacions fixes, per exemple, que són les que tenen càrrega de bicicleta, estem parlant d'uns 500-600 usos mensuals. En les estacions virtuals com aquestes estem parlant d'uns 150-200 usos mensuals. Això, segons les estadístiques de la mateixa empresa que gestiona en altres ajuntaments, ens han dit que estem molt, molt per damunt de la mitjana que estem, pensant que, clar, Ontinyent no és una ciutat en una massificació turística com pot ser a lo millor València. Així estem parlant de gent local que està fent ús de les bicicletes. La bona acollida ha motivat l'ampliació del servei amb la creació d'una nova estació virtual junt al camp de futbol El Clariano i l'ampliació de la capacitat d'estacions virtuals. Ens demanaven ampliar l'estació de El Servef, la que està allí en Sant Rafel, també la de l'Hospital General, la de l'estació de Renfe i la del poliesportiu, perquè són zones on hi ha molts de serveis públics i sí que hi ha moltíssima gent que les utilitza per a desplaçar-se als seus llocs de treball. Tenim un total de 57 bicicletes que posem en marxa fixes i que estan rodant d'estació en estació. Tenim el servei de l'empresa que va traslladant bicicletes als llocs on detecta que n'hi ha una estació buida o n'hi ha una bicicleta que el mateix programa diu que està en mal estat i s'encarrega de replegar-la, reparar-la i tornar-la a reposar. Per tant, en aquests moments la satisfacció és bona. Un servei del que es pot fer ús prèvia inscripció al sistema accedint al web www.ontibici.com, on consten tots els detalls del funcionament del préstec i on molts usuaris estan renovant les seues altes. Aquests 15 euros que posem, que són, diguem, de manera simbòlica per a donar-se d'alta, ja comencen a caducar les primeres inscripcions, val? I la gent està consolidant, la gent està tornant a repetir i segueix donant-se d'alta. Com que no és un any comptable, no és de març a març, sinó que a cada un li compta l'any, quan ell s'ha donat d'alta, quan aquesta persona s'ha donat d'alta, pues les inscripcions van renovant-se pràcticament tots els mesos. Una errada que teníem és que a la gent li caducava i no es donava compte, a lo millor anava a agafar la bici
al donar-me jo compte com a usuària també, vaig comunicar a l'empresa que estaria bé que enviaren un correu d'avís. Fins al moment ho valorem molt positivament, esperem que vagi inclús a millor, perquè conforme va la gent ja familiaritzant-se en el servei, li resulta més còmode el donar avís de si algo considera que no està en estat o tal, i comuniquen en seguida a l'empresa, i això ens facilita moltíssim la feina. I de destacar és també l'ús responsable de les bicicletes del que fan gala els usuaris. Felicitar a la ciutadania per l'ús. Som conscients de que sempre hi ha gamberros, sempre això és inevitable, passa en qualsevol lloc, malauradament és molt difícil acabar amb això. Però és cert que també en això hem sigut una ciutat bastant modèlica pel que fa al bon ús de les bicicletes. Per tant, anem a continuar apostant per aquest sistema, anem a continuar, per tant, atenent les demandes que puguen anar produint-se i, sobretot, anem a continuar intentant que aquest número d'usuaris i usuàries, aquest número d'usos de bicicleta diaris o setmanals, continuï incrementant-se com ha vingut passant i com segur que encara passa més a partir del moment en el qual pues, la primavera ens visita i és molt més agradable anar en bici que pugui ser-ho durant temporades de pluges o el propi hivern. Quant a les incidències, a banda d'alguna amb les bateries, la majoria s'han relacionat amb la manca de connexió wifi, que s'ha resolt ampliant les antenes i la cobertura. Majors Actius, el programa de l'Ajuntament d'Ontinyent per a promoure un envelliment actiu de la ciutadania, iniciava la programació del segon quadrimestre amb un encontre amb l'alcalde al barri del Llombo, a l'activitat presentada pel regidor de Majors Actius, José Rafael Sánchez, i amb la presència de la regidora de Ciutadania, Virtudes González. Jorge Rodríguez repassava les línies de treball municipal i atenia les preguntes i inquietuds de les persones assistents. En concret, el primer edil exposava els tres elements que han estat marcant de manera significativa els tres últims anys de legislatura. Esta ha sigut una legislatura molt estranya, no? És una legislatura molt estranya perquè, bueno, nosaltres vam començar en el mes de finals del mes de juny de l'any 19, pràcticament en setembre va vindre la Dana, val? Quan començàvem un poc a tindre ja els camins oberts i el poble net, va vindre Glòria, aquella nevada també que ens va fer prou de mal, i quan tornàvem altra vegada a ficar-se al dia, no, que ja estàvem al voltant de març del 20, va vindre la pandèmia. Tres esdeveniments dels que l'Ajuntament ha après i va haver d'actuar des del primer moment. De la Dana vam aprendre que hi ha determinats espais de la ciutat que d'alguna manera sempre van estar condemnats a estar baix la por de poder inundar-se. Era el cas especialment de la Cantereria. D'ahir que s'hagi optat, junt a la Generalitat, per un projecte del voltant de 3.400.000 euros, que el que suposarà és la demolició de les cases, l'estabilització del talús i la creació d'un parc. Així, l'alcalde parlava de la posada en marxa de programes específics dels quals s'han pogut beneficiar les persones majors durant el temps de pandèmia. Des del principi l'Ajuntament va tindre com tres obsessions. No? D'ahir que de manera immediata van ficar en marxa un servei d'atenció als majors, bueno, als majors i als no majors, perquè aquest servei era per tot el món que necessitava que li portaren la compra a casa o que necessitava que li compraren la medicina i la portaren, etc. Val? Per altra part, ens preocupava molt la soledat i la tercera part que més ens preocupava era la part d'educació. Quant al torn de preguntes, aquestes servien per abordar qüestions com ara el trànsit viari al barri i els seus accessos, el plantejament de millores al camí del Llombo, l'ampliació del punt antibici al poliesportiu o la col·locació de banquets i millora de les parades d'autobús. Els encontres amb l'alcalde es reprendran els dies 24 de maig al Centre Cívic de Sant Rafel i el 31 de maig al de Sant Josep, en tots dos casos en horari de 10 a 11 del matí. La programació de Majors Actius inclou també aquest mes de maig altres activitats, com ara dues sessions d'un curs de formació en noves tecnologies els dies 18 i 20 de maig al Centre Cívic de Sant Josep, un viatge cultural a Dénia i el seu castell el 26, o la represa de les rutes botàniques el dia 29 de maig amb una ruta pel riu Vinalopó i el seu naixement en la Serra de Mariola.
4 edificis municipals d'Ontinyent s'abastiran d'energia verda amb 2 noves instal·lacions fotovoltaiques d'autoconsum col·lectiu, les primeres de titularitat pública. Una s'ubicarà a la coberta de l'edifici de la UNED, que també dotarà d'energia la prefectura de policia local. La segona estarà en la coberta de la pista de futbet del CEIP Lluís Vives, que subministrarà les oficines principals de l'Ajuntament. Una iniciativa pionera que dona un nou pas en l'aposta del govern d'Ontinyent per la sostenibilitat. El futur serà sostenible o no serà, no? En el nostre cas estem davant també d'un projecte realment pioner. Podem dir que serà la primera CEL pública que existirà. Serà, per tant, la primera vegada que en Ontinyent aprofitem l'existència de determinades cobertes que tenen capacitat per acollir plaques solars per tal d'alimentar altres instal·lacions que no tenen aquesta capacitat, bé perquè no caben o bé perquè legalment no és possible fer-ho. De tal manera que el que pretenem és, d'una banda, reduir el consum energètic i també al mateix temps podem produir un estalvi important a l'Ajuntament, especialment en un moment en el qual els preus de la llum estan pels núvols, no? I guanyem invertint poc, perquè realment estem parlant d'una inversió global que rondarà els 100.000 euros. Hem presentat ja la sol·licitud a l'IBACE, a l'Institut Valencià de la Competitivitat, per tal d'aconseguir que ens financen fins a un 70%, mentre que la resta ja la portarà l'Ajuntament. Una iniciativa que suma l'estratègia de l'Ajuntament per reduir els consums energètics dels edificis municipals i de foment de les energies renovables. S'estan instal·lant als centres docents calderes de condensació d'alta eficiència, estem millorant el bombament tèrmic dels edificis quan reformem, estem reduint la potència instal·lada en l'enllumenat públic, ja tenim instal·lada la primera instal·lació fotovoltaica d'autoconsum al cim de Sant Rafel i bueno, en aquesta línia és en la que volem seguir treballant. Un projecte que també dona exemple a la ciutadania per fer veure que la legislació permet disposar d'una instal·lació d'autoconsum. Des d'Europa estan animant a les administracions a posar en marxa accions que motiven a la ciutadania a fer aquesta transformació energètica i nosaltres pues, també volem sumar-se, a més, bonificant aquesta transició que les persones han de fer, pues, bonificant en un 50% l'IBI, en un 50% l'IAE a les empreses durant 4 anys, perquè pensem que bonificar o ajudar a que aquesta instal·lació inicial, aquest gasto inicial, siga un poc més baix, pues va impulsar també que la gent estigui endavant, com això demostren les dades que tenim de l'any 2021, 2020 i 2022, que ha hagut un increment molt considerable de transició de moltes persones que va a l'autoconsum energètic. Un consumidor ubicat a menys de 500 metres d'una instal·lació d'autoconsum col·lectiu pot associar-se a la mateixa. El cas, per exemple, del CEIP Lluís Vives està a 478 metres de l'edifici central de l'Ajuntament. A l'edifici de les oficines principals de l'Ajuntament no es pot ubicar una central fotovoltaica degut a la protecció arquitectònica que té la zona on s'ubica l'edifici. Aquesta instal·lació està plantejada de manera que de tota l'energia que genera l'estació fotovoltaica, un 90% estarà destinada a les oficines de l'Ajuntament i el 10% restant serà per abastir a l'edifici Lluís Vives. Pel que fa a l'estalvi energètic, el consum d'energia de la xarxa als dos edificis es reduirà en un 36% per autoconsum directe, mentre que un 10% addicional de l'energia serà compensada econòmicament per les excedents generats. La fórmula de l'autoconsum col·lectiu requereix d'una sèrie de processos tècnics i per portar-ho endavant, la ciutadania pot dirigir-se a empreses i instal·ladores, enginyeries i a la comunitat energètica local d'Ontinyent. A més, des de l'Oficina d'Economia Verda s'estan realitzant xerrades informatives sobre autoconsum. El Trinquet Municipal d'Ontinyent acollirà el proper 28 de maig les finals provincials de pilota valenciana dels Jocs Escolars de la Comunitat Valenciana. El president de la Federació, José Daniel San Juan, es va desplaçar aquest dijous a Ontinyent per signar amb l'alcalde l'acord de col·laboració.
Des de la federació estem molt contents per l'impuls i per l'esforç que des de l'Ajuntament s'està fent i per revitalitzar la pilota en Ontinyent. Nosaltres creguem que és un exemple per a tots els ajuntaments Ontinyent, perquè si des de l'Ajuntament es treballa, es recolza la pilota, els xiquets s'enganxen en seguida. La pilota enganxa a molts xiquets i la veritat és que per nosaltres, ja t'he dit, que és un plaer el que està fent l'Ajuntament d'Ontinyent en la pilota els últims anys. A una ciutat que, com sabeu, tenia una tradició que a poc va anar perdent-se i que hem tractat de recuperar, no sols a través de l'escola, sinó també a través de la millora progressiva de les instal·lacions, a través de les diverses inversions que han anat fent-se i que han permès el poder tindre ja una infraestructura esportiva que permeta ja acollir tornejos d'aquest nivell. Per a nosaltres, tindre així a la nostra ciutat, pues, en aquest cas al president de la federació, donant-nos el seu suport i portant a Ontinyent aquestes finals ha de ser motiu d'orgull i el que esperem és que estiguem en ple. Sempre hem insistit que Ontinyent fora seu d'unes finals de la federació de pilota i ho hem aconseguit. Jo crec que ara amb aquestes finals tanquem el cercle de potenciar l'esport i potenciar l'esport de la pilota valenciana. Ara està jugant-se la fase prèvia, però per a la final s'augura la participació d'un equip ontinyentí. Sempre n'hi ha apostes i expectatives de qui jugarà i segurament n'hi haurà per primera vegada un equip d'Ontinyent en la final, que no ha hagut en la vida en les finals de jocs escolars un equip d'Ontinyent. Pues estaran les escoles després clàssiques, la del Cantre Càrcer, la de Genovés, o sigui, un poc en eixa tessitura estaran les finalistes. Però aquesta no serà l'única cita important d'aquest mes al Trinquet, ja que el dia 22 serà escenari d'un torneig de mádel i el dia 31 de les finals de secundària del programa Pilota a l'Escola. I també com a primícia que podem donar avui, que avui este matí ens ha quedat el director general d'esport, Mollà, ens ha dit que el dia 31 de maig es faran també així les finals de pilota a l'escola de secundària, així que aquest dia també tindrem així 300 xiquets i xiquetes de tota la comunitat valenciana disputant les finals de secundària. La cita més propera serà la d'aquest diumenge amb el circuit de mádel disputant a Ontinyent la segona jornada de la temporada. L'elaboració de 5 grans murals per part d'artistes de prestigi internacional convertirà Ontinyent la propera setmana en capital de l'art urbà amb Murart, activitat que s'inclou dins del primer festival de primavera posat en marxa per l'Ajuntament. A través del festival de primavera el que hem volgut és combinar d'una banda la promoció cultural de la ciutat amb l'activitat comercial de la ciutat. I volíem acabar amb este Murart, en el qual el que preteníem era ja no sols convertir-nos en un aparador per a les associacions culturals de la ciutat, ja no sols tractar de convèncer d'alguna manera a la gent d'Ontinyent de quedar-se a la ciutat i d'eixir als carrers i les places, sinó a més convertir-nos en un punt de referència de l'art urbà internacional. Estem parlant d'artistes de primeríssim nivell, estem parlant de que en Ontinyent tenim la sort de comptar amb Dulc i això és el que al final ha permès que a través d'Art Studio, de Dulc, de Sara, del treball, de tot el seu equip, Ontinyent puga acollir al llarg d'eixa setmana, del 23 al 28 de març, a estos 5 artistes internacionals. I sobretot jo diria que estem parlant d'algo que no és efímer, sinó que a més va quedar un poc com a segell d'eixa primera d'eixe primer festival de primavera, no? Des del proper dilluns 23 de maig, els 5 artistes internacionals realitzaran murals en diverses façanes de la ciutat d'Ontinyent, que tenen una alçada d'entre 15 i 20 metres, com són Avinguda Vicente Gironès 1 i 3 al barri de Sant Rafel, carrer Manuel Taverner 3 i carrer José Simón Marín 12 al barri de Sant Josep i carrer Mayans 67 al barri de Poblenou.
Jo també volia donar les gràcies a totes les comunitats de propietaris que ens han cedit les seues façanes, les seues parets, per a que puguem realitzar aquests murals, donant-los les gràcies per la predisposició que han tingut i perquè no ha estat difícil posar-se d'acord en ells. I després també m'agradaria donar les gràcies a l'estudi de Dulc i a Sara Saez, que avui ens acompanya, per tota la feina que han fet de posar-nos en contacte i buscar els diferents artistes internacionals que vindran i pintaran, i per tota la feina que han fet, que estan fent i que faran per a que aquest murart siga una realitat. Els artistes urbans que visitaran Ontinyent són Lídia Cao, de Corunya, especialitzada en el tractament de figures i rostres que tenen una importància destacada en la seva obra. Seguim amb el Francesc Mantra. El seu estil es caracteritza per pintar sobretot mans de papallones. El tema és que ell és un entusiasta de la natura, però sobretot dels insectes, i li agrada molt la entomologia, per tant s'encarrega sempre de fer com un estudi entomològic del lloc on va pintar per a saber les varietats tant d'insectes com de papallones que hi ha de la zona i fer algo molt característic i molt representatiu. Pel que fa a Sebas Velasco, és com el més artista de pintura en aquest cas, perquè ell ha realitzat els seus estudis com de belles arts i el seu estil és molt pictòric. També va tindre una beca Antonio Gala per a poder desenvolupar els seus estudis. I, bueno, i també ha pintat els murals que podem veure, si són un a Las Vegas, i el que tenim a part esquerra és de la ciutat d'Alcoi, per exemple, que va estar pintant fa 3 anys, i bueno, ell també té un recorregut molt, molt ampli internacionalment. Marina Capdevila, de Falset, Catalunya, amb colors vius, l'exageració i la ironia, narra en les seues obres el desig d'arribar a la bellesa. I finalment està l'ontinyentí Dulc. Tots coneixeu un poc el seu estil ja perquè pel mural que vam fer l'any passat al centre comercial, però bueno, també vam dissenyar la Falla Municipal de València el passat març, hem tingut diverses exposicions al centre del Carme, que sabem que hi ha hagut molta gent d'Ontinyent que ha anat a visitar, i bueno, el seu estil és més classificat com a surrealisme pop, enfocat a la temàtica d'animals i un missatge molt de la protecció de la naturalesa i de la protecció dels ecosistemes i dels hàbitats, i dins d'aquest missatge pues, la protecció dels animals i la protecció de les espècies. Paral·lelament a la pintura dels murals, s'han previst xerrades a la Biblioteca de Sant Josep amb presència dels artistes i del professor de la Universitat Politècnica de València, especialista en art urbà, Juan Canales. A més, i de manera prèvia a l'acte inaugural del mural, s'ha programat una ruta artística cultural el dissabte 28 de maig a les 10 hores.